Amb la incorporació de Banyoles al cicle Música i Patrimoni al Pla de l'Estany, la nova edició d'aquesta proposta s'ha convertit en l'únic projecte cultural que abraça tots els municipis de la comarca. Després que l'any passat s'hi afegissin Crespià i Vilademuls, la nova temporada incorporarà 11 concerts, un per municipi, entre el setembre d'aquest any i el juny del 2013. Aconsegueix doncs, que tots els municipis de la comarca s'incorporin, s'assumin a un projecte comú, un projecte cultural comú, en una època tan difícil com, per la cultura com és la que estem vivint. No? I això ja per si sol és un èxit. El projecte engegat per Joventuts Musicals de Banyoles amb l'objectiu de promoure el coneixement del patrimoni de la comarca a partir de la música ha anat creixent i evolucionant al llarg de 9 edicions. El que va començar com 3 o 4 propostes s'ha convertit en una programació consolidada que ja defineix tota una temporada i que converteix en escenaris espais sovint poc coneguts tant per la gent de fora com pels propis habitants de la comarca. Moltes vegades es visiten llocs que són molt poc coneguts o que la gent no té hàbit de visitar. Doncs, hi ha esglésies o espais monumentals que la gent no freqüenta, tant fins i tot de la pròpia comarca o fins i tot del propi municipi on se celebra. Jo confesso, per exemple, doncs, que l'any passat vam visitar aquest espai extraordinari que és el castell de Palol de Revardit, l'església Sant Miquel, que és preciosa, que molta gent ho confessava i és el primer cop que hi entro, el qual és una excel·lent notícia. La temporada 2012-2013 de Música i Patrimoni al Pla de l'Estany arrencarà a Camós el 16 de setembre amb un concert inaugural excepcional a càrrec del viola de gambista Pere Ros, considerat l'alter ego de Jordi Savall. A Banyoles, l'escenari serà el claustre del monestir de Sant Esteve, amb una proposta pensada especialment per fer-se en un espai d'aquestes característiques. Com ja és habitual, tots els concerts es celebraran un diumenge a les 7 de la tarda.